Federació Catalana fem el programa d'Esgrima fa per tu, on s'apunten diferents escoles per participar en jornades o trobades escolars com la que fem avui, sí? I a part tenim les trobades escolars concretament que fem amb l'IBE, l'Institut Barcelona Esports. Per començar l'esgrima o preesgrima, sí, podrien començar amb 6 anys, sí, perquè tenim el material alternatiu i adaptat, que és perfecte per començar amb 5-6 anys. I amb l'esgrima ja de metall, amb armes de competició, a partir dels 8-10 anys. L'esgrima és un esport que desenvolupa molt totes les capacitats físiques, sí? És un esport que es necessita molta coordinació, explosivitat, potència, velocitat, i alhora es necessita desenvolupar molt la percepció del teu rival, a veure què és el que està fent i tenir rapidesa en presa de decisions per saber què és el que has de fer per poder aconseguir un total. Existeixen 3 modalitats, que són l'espasa, el sabre i el floret. La gran diferència és entre l'espasa i el floret són armes de punta, sí? I el sabre és una arma de tall. Què vol dir? Que tant el sabre com el floret, per aconseguir punt, hem de punxar, sí? I el sabre és una arma de tall, vol dir que hem de tallar. És una combinació de jocs i de combats, que és a partir d'on ells s'exploren i troben la seva forma de fer esgrima. L'esgrima realment abarca tot el que tu vulguis abarcar. O sigui, és tan gran com vulguis fer-ho. És tan senzill com vulguis fer-ho, també. Si dones als nens els conceptes claus, que pot ser això, la guàrdia, un atac, que seria el fons, el més simple, un parell de defenses, com pot ser la distància, defensar-me anant enrere o amb l'espasa. A partir d'aquí, ells ja poden construir i aniran sorgint coses. És divertit perquè tu pots emportar cap a on tu vulguis. Si ets una persona resistent, doncs pots emportar-ho a jo aguanto aquí i ja trobaré el tocat. Si ets més impulsiu, ho pots fer impulsiu. Si és un joc que el pots convertir en el joc que més t'agrada a tu. En el d'anar per l'altre, en el de protegir-te. És un joc que pot ser el joc que tu vulguis. Quan lluites i guanyes tu estàs content i quan perds també, perquè tu aprens dels errors que has fet per al pròxim combat guanyar-los. És un esport on és molt reglamàtic, on has de sempre fer cas a l'àrbitre, és molt saludar. Si no saludes perds, és molt reglamàtic i no és per broma, és per estar centrat. Hi ha espases de ferro i també hi ha espases de plàstic. Jo els diria, és molt de concentració, et pots espavilar més, et pots moure més. Si són persones més mogudes, així es tranquil·litzaran. És concentrat, és de lluita i és com una barreja, o sigui que et permet estar tranquil, relaxat i a la vegada ser tàctic, mirar el contrincant i saber el que fa. I això proporciona seguretat i després a l'hora de lluitar emoció i ganes. Doncs per començar el món de l'esgrima poden contactar directament a la Federació Catalana d'Esgrima o directament a la web. Nosaltres els explicarem les passes que han de seguir o podran veure directament ells els clubs que hi ha a tota Catalunya. L'objectiu no és la competició, l'objectiu és que s'ho passin bé, que facin esgrima, que juguin, que facin combats d'esgrima i que s'ho passin bé fent esgrima.